De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita del test de magazine a Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca. Ja sabes, sempre m'agrada recordar que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Ahí tenen tots els programes que emitim en esta televisió, la seua televisió, la de Gandia i la comarca. Estem així en el mirador d'Esborja perquè avui volem fer el programa així. Així és que estan preparats, s'han de posar Marina, còmodes. Què tal? Marina, la companyera Marina Vallès. Jo voldria avui que em deixares un poc de temps del magazín per a parlar d'este superinteressant llibre que es diu Menjar bé, comarques centrals. Mira, saps què? Com a mi la menjar bé m'agrada, sí. M'agrada menjar, i si és menjar bé, encara més, la gastronomia. Jo crec que tenim una oferta fantàstica que tenim que conèixer-la per a posar-la en valor. No vaig a deixar-te un poc de temps, vaig a deixar-te tot el programa. Però parles tu del llibre? No, no, he convidat al seu autor, Alfred Martínez, perquè ens expliqui de primera mà en què consisteix aquest llibre, què podem trobar, quins secrets culinaris hi ha amagats aquest llibre, així que si em deixes un poc de temps, allà que anem. Tot el programa és teu, perquè, com tu acabes de dir, menjar bé. Parlem d'aquest llibre. Doncs així estem, al mirador d'Esborja, amb Alfred Martínez, l'autor d'este llibre, Menjar bé en les comarques centrals. Alfred Martínez, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos en el nostre magazín de Telesafor amb una nova publicació. No és la primera que tens al voltant de la gastronomia, però este és més ampliat, este amplia el focus a les comarques centrals. Sí, realment sí. Havia fet abans Menjar bé a la Marina Alta i a la Safor també, però bueno, les comarques centrals era algo que tenia moltes ganes de fer, perquè a més estan molt relacionades, n'hi ha molt d'intercanvi social i gastronòmic, i de productes, n'hi ha uns productes molt interessants en totes les comarques. N'hi ha una poca comunicació entre elles, i estem tots al costat, però sí que realment, socialment, estan ben imbricades. I hi ha un fil conductor en la gastronomia, són comarques que es caracteritzen per la seva bona gastronomia, és així? Sí, sí, realment n'hi ha un nivell altíssim en gastronomia, eh? Jo crec que bueno, liderat per la Marina Alta, que és la comarca que té un nivell més potent, tots darrere i tots plegats, vull dir que n'hi ha, jo crec que és una zona emergent, gastronòmicament parlant. Bueno, hi ha un apartat dedicat, evidentment, a la comarca de la Safor i ens agradaria aprofundir un poquet en ell, Alfred. Què t'has trobat en el teu recorregut per la Safor en l'àmbit gastronòmic? Pues realment és una meravella, eh? He trobat coses molt interessants en Gandia, que apareixen tres pobles de la Safor, Gandia, Palmera i Oliva, no? I realment en Gandia ha fet el relat de Joan Iborra i realment és una meravella, perquè parla de la cuina de burgesa de Gandia, parla d'algunes receptes que es feien que menjava el duc, per exemple, doncs una que menjava antòfona, formatge i pasta, que podia ser actual perfectament, parla de la gallina trufada, bueno, hi ha alguns detalls més que són, realment ho fan molt interessant. Palmera també té plats que estan molt bé, com per exemple el putxero colomí, que és una verdadera troballa que han vist, que m'ha encantat veure-ho, i Oliva també, Oliva té bueno, sobretot una cuina marinera, bueno, la cuina marinera en general és de tots, no? Però tal volta és que vivim un poc d'esquena a esta cuina marinera tan potent que tenim, o les saladures, que teníem l'Almadrava a 7 o 8 quilòmetres d'Oliva, i bueno, pues, és algo que està fa poc, els més majors sí que recorden que s'acaben polps i s'acaben moixes i mussoles en les terrasses i en els terrats. I això s'ha perdut en pocs anys, però bueno, continua estant en essència en molts plats. Vull dir que inclús, com tu dius, s'estan recuperant tradicions, s'estan recuperant sabors que semblava que havien perdut. Comença a haver, com tu dius en el teu pròleg, una
cuina conscient i un menjar conscient per part del consumidor. Sí, bueno, realment comença a arrencar l'alimentació conscient, eh? Comença a arrencar, i després una cosa molt important. Bueno, l'alimentació conscient és importantíssima perquè menjar bé és una necessitat i és un plaer, no? Però primer és una necessitat. I els nutrients que tenen els aliments, pues, són importantíssims, no? Després, el que sí que està arrencant és un sentiment de valorar lo nostre, lo propi, que això és molt important. És molt important perquè és dir, ara estem comprant moltíssimes coses de fora i despreciem un poble nostre. En la cuina passa el mateix. Sempre han valorat més la cuina forània que la pròpia. I justament jo crec que tenim tantes coses bones que només falta que es donem valor. Uh-huh. És lo de sempre, si no mos ho creem moratos no ho podem vendre-ho bé, no? És... Alfred, fas també un recorregut per alguns restaurants, apareixen a ser alguns restaurants de la comarca, no sé si pots fer-nos un recorregut ràpid per aquell que a lo millor encara no coneix restaurants o bars que té a prop i que no ha aixafat. Sí. Pot ser també perquè hi ha un pensament moltes vegades equivocat de que es paguen molts diners per un plat, però no s'està tenint en compte l'elaboració, la qualitat dels productes, no? Sí, bueno, realment moltes voltes al comensal mos sentem i pensem, pues, bueno, imagina, pues, una paella, però si en casa una paella te la fas en un moment i val poc, no? Però bueno, pot ser que el valor dels ingredients, que és el que valorem, representen el preu final a lo millor un 20%. La resta, pues, és la seguretat social, el lloguer, la llum, els gastos, la faena de la persona, el servei, que n'hi ha que valorar-lo molt, perquè a tots ens agrada sentir-nos que ens traten bé quan estem assentats. I bueno, en definitiva... Tu creus que la qualitat preu està justificada, sí, en aquest cas? Sí, està molt justificada, sí. Realment ahir la selecció s'ha fet en criteris de sostenibilitat i jo, vamos, bueno, si el demanes un vicar, pues, ja saps que va aixir-te molt car el menjar, però jo crec que està molt ajustada la relació qualitat-preu, eh? En la majoria, eh? En la majoria. Alfred, en el llibre reculls experiències viscudes, pues, recorrent cellers, coneixent vins, coneixent olis... Conta'm-nos un poc com ha sigut aquesta experiència. Sí, bueno, pues és una experiència molt gratificant, eh? Perquè en el camp dels vins, sobretot, pues, la zona de Fontanars i la zona dels Alforins, i sobretot la Marina Alta també, que n'hi ha uns 23 productors o 25, crec, pues es poden fer visites a les bodegues, fer tastos, degustacions, t'expliquen un poquet el conreu, n'hi ha visites als camps, bueno, és una cosa molt enriquidora. I en quant als olis, els olis és encara més, igual d'interessant, no? Vull dir-te, clar, en una... Sempre els tastos d'oli també s'acompanyen en vi, que també no està mal, eh? Però els olis tenen una cosa... Tenim uns olis premium superboníssims, eh? però excel·lents. Ja no superboníssims i de sabor, n'hi ha tres varietats o quatre varietats d'oliva que donen cada un uns matisos de sabors, però sobretot és que són saludables, perquè és el més interessant. Per exemple, no? Pues un oli ecològic que pot tindre una quantitat de polifenols, que senzillament són antioxidants, que fan que funcioni tot millor en el cos, pot tenir una concentració de 500 mil·lígrams de polifenols per litre i pot costar l'oli, per exemple, 5 euros o 10 euros el litre. 5, n'hi ha de tot. N'hi ha premium que són més cars, però n'hi ha ecològics de 5 euros en aquestes concentracions. I quan te'n vas i compres, per exemple, en un supermercat i val 3 euros i mig el litre d'oli, dius, és que val 3 euros i mig, sí, però no té res de polifenols. Tot el que no és saludable, saps? Vull dir, no té res, realment no té aliment, com aquell que diu. I si compres un oli d'estos de 5 euros, pues bueno, té absolutament les coses preventives per a la salut, pel càncer, pel sistema, per l'arteriosclerosi, per a tot. Vull dir, tens molts beneficis. I després, bueno, quan el tastes ja... L'altre no t'agrada, eh? T'ho dic de veres. Vull dir, quan el proves dius, ostres, això mola. En un bon pa, per exemple, si compres un bon pa, pues és glòria bendita, sí, la veritat. Està molt bé. Destaca'm alguns dels restaurants, dels jocs que has visitat així en la comarca de la Safor, bueno, que t'han agradat especialment. Fa un poc de por ressaltar-ne algun, perquè si vendessi algun que és normal deixar-se'n algun, pues quedes mal, no? Però
Bueno, en Gandia pues, tenim, per exemple, pues, el Fusta, que és un restaurant modèlic en quant a sostenibilitat, productes del territori, però bueno, està Telero, Camarg, Saborearte, no sé, n'hi ha... També parlaves de cerveses artesanals, també s'estan fent. Sí, com a productors, la Safor està començant a pujar prou, productors. Tenim el de Terrània, Xavi, el bancal de Cento, també està els formatges de la Marjal, de la vaqueria de Carles, el bancal de Nacio també, que està per ací darrere, i crec Vicent de la Folla, i no sé si m'en deixa algun, n'hi ha més també, vull dir-te que estàs començant a agarrar-se consciència de valorar lo nostre i de poder comprar els productes al costat de casa. En definitiva, quan compres productes al costat de casa, fets així, per exemple, les tomaques, no? Pues és molt difícil trobar una tomaca de qualitat en els supermercats, és quasi impossible, el diria jo, perquè cullen les tomaques verdes i passen 10 dies o 15, passen per càmera, arriben al supermercat. Després n'hi ha un altre detall, que és que aquestes tomaques, parla de tomaques però podria ser qualsevol altra cosa, no? Pues, estan fetes ja per hibridació de llavors i tal. En aquesta hibridació s'ha perseguit des de sempre, pues, fer molts quilos i que no es posen malaltes, l'interès, pues, econòmic, bàsicament. En les que fan els llauradors en llavors autòctones tenen una diferència. Les industrials tenen un 20% menys, entre un 20 i un 25, ja no hi ha estudis que ho demostren, tenen entre un 20 i un 25 menys de nutrients. Doncs és clar, la diferència és enorme. Segur que la ciència acabarà descobrint per hibridacions que també tinguin la qualitat i puguen tindre aquesta durabilitat que tots perseguixen, no? Però bueno, de moment són molt més bones les que es fan al costat de casa i bueno, una tomaca madura en la mata, pues el sabor és res que veure. És la prova, vamos, fidedigna, no cal que t'ho diguin, en quant saboreges ho saps. Dius que la Safor està començant a créixer el nombre de productors. I què està passant que no creix al ritme que ho fan altres comarques? Bueno, jo crec que és un poc el sistema que tenim, no? El sistema de les grans superfícies és depredador, absolutament. I després, bueno, també és la veritat és que jo sempre dic una cosa, és dir, que els diners fàcils que ha donat en altre temps el cultiu de la taronja, diguem, un poc mos hem adormit, no? Perquè no hem buscat la rentabilitat en altres camps ni en altres coses que era possible. És dir, els diners, la taronja ha donat moltíssims diners durant molt de temps, últimament ja no. Per això segurament estan despertant iniciatives que pues, alternatives al conreu de la taronja, no? I això unit al concepte de sostenibilitat, pues, bueno, està fent que la gent pues, tinga més consciència de lo que uns a l'hora de produir i els altres a l'hora de comprar. També n'hi ha algunes dificultats a l'hora de comprar, no està tot tan a l'abast, no? Però bueno, de moment n'hi ha unes garanties que és poder-se desplaçar a l'hort on venen les verdures. També ara en Gandia s'ha obert una tenda nova també i van eixint iniciatives, saps? Perquè realment és una necessitat. També és important el que parlàvem abans, doncs que es promoguen els mercats a l'aire lliure, els mercadets, així en Gandia s'està promovent, cada dia hi ha un mercat d'un producte diferent i és important per a poder facilitar-li a la gent que puga arribar a aquests productes. Sí, la iniciativa en Gandia és molt potent i molt interessant, molt potent i molt valenta, perquè en el temps que estem, en el Covid i tal, bueno, els mercats són una víctima perquè... segur que en els mercats a l'aire lliure n'hi ha menys risc que en un supermercat, segur, seguríssim. En els mercats a l'aire lliure, pues, a banda que estàs a l'aire lliure, la gent no toca les coses. Abans potser podria ser que sí, però no sé, en Mercadona, en qualsevol lloc, la gent palpa i té gust de tocar, apretar la fruta sol o altre, deixar-ho i després vas tu i l'agarres, no? Els mercats és una de les vies més importants i més interessants per a donar eixida a aquests productors, a aquests productes, facilitar-los, diguem, aquest camí que ells tenen més complicat, perquè el llaurador o el productor, pues, diguem, que fa la seva feina de produir, però no té el cap en el vendre-ho, que és el més important. És dir, bueno, les dues coses tenen que estar lligades, no?, per poder tindre èxit i poder sobreviure, que en definitiva les famílies de llauradors i productors tenen que sobreviure, facen oli, vi, el que sigui, no? I
I els mercats és molt important. Ja el dic, en dia jo trobo una iniciativa molt valenta i molt bé. Van per bon camí, aquesta és la manera. N'hi ha que facilitar-los, aquests emprenedors xicotets, humils, que estan lluitant contra el Goliat, la gran superfície, els supermercats que són el todopoderós. Alfred, el llibre bueno, acaba pràcticament d'eixir al carrer des del mes de gener. On pot trobar-lo la gent que estigui interessada en adquirir-lo? Pues, bàsicament es pot trobar ara en les llibreries, perquè també es ven en els restaurants i en els llocs que estan col·laborant, perquè tots el tenen a la venda també. Però clar, ara estan tancats els restaurants, ja obriran, que ja mos toca. El pobre sector de l'hostaleria, pues, bueno, molt castigat. En alguns casos molt injustament, perquè n'hi ha restaurants als que jo he anat a menjar que realment n'hi ha més garanties de no contagiar-se que en un supermercat, tal qual. Ara també n'hi ha bars que eren focos, no? Que apaguen justos per pecadors un poc. Bueno, pues Alfred Martínez, autor de Menjar bé, Comarques Centrals, gràcies per atendre'ns i per contar-nos aquesta nova criatura gastronòmica que ja ha eixit a la llum. Enhorabona. Molt bé, gràcies a vosaltres. Seguim en este test de magazine i canviem completament d'assumpte. Tornem a la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Candia. Estan veient les imatges. La Virgen de la Soledat, una exposició dedicada a la seva imatge en el Palau Ducal. La Soledat en el Palau Ducal de Gandia. Una exposició que podem visitar fins a este pròxim diumenge, dia 14, en esta Casa de Cultura. I nosaltres volem mostrar-los aquestes 23 fotografies de, podríem dir, de la Verge de la Soledat en sa casa, per dir-ho d'alguna manera, en el Palau Ducal. Parlem amb el germà major de la Hermandat Virgen de la Soledat, Cofradía del Silencio, Paso de la Soledat, Vicente Rocher. Vicente, molt bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, estem en esta fantàstica exposició. Deia jo que la Verge de la Soledat, podríem dir que està en sa casa, no?, en el Palau Ducal, i per què podem dir això? Pues ja fa molts anys que vam tindre nosaltres la idea d'aquesta exposició, perquè la Soledat i el Palacio estan molt lligats. Vull recordar-te que el fundador i promotor de la nostra germandat va ser el padre Roberto Manubens, d'ahir la nostra relació amb els jesuïtes. Ja en l'any 92-96, que vaig ser jo també germà major, ja teníem pensat en fer una cosa pareguda a aquesta, però no es va poder realitzar perquè materialment era impossible, no hi havia ascensors, les escales eren estretes, entonces teníem molta por de menjar a la Mare de Déu per les escales per veure si la deterioraven. Però ara enguany ha tornat jo a ser germà major i m'ha tornat a ressorgir la idea de fer algo distint dins d'esta Setmana Santa, que ha anat anul·lant-se quasi tots els actes per culpa de la pandèmia, i d'ahir va sorgir la idea d'esta exposició. Clar, esta és la imatge, podem dir, al carrer a través de la fotografia, i començàvem en esta imatge que estava agafant el nostre company Paco, la imatge de carregant la imatge, no? Aquesta imatge és quan la pugem des de la planta baixa fins al pis en l'ascensor. Per això t'he dit antes que l'ascensor és fonamental per poder realitzar aquest reportatge. Anem a veure les diferents fotografies. Recordem, són 23 fotografies, no hem dit, són obra de Salvador Gregori, com és les següents imatges, que va recorregant la imatge de la Verge de la Soledat, les diferents estàncies, departaments del Palau, gràcies a aquestes fotografies de Salvador Gregori, no? Sí, ha corregut totes les estàncies del Palacio, perquè, clar, tota la vida la nostra Mare de Déu, des de l'any 50, ha estat en el Palacio, t'ha dit la relació entre nosaltres i els jesuïtes, i ja t'he dit que m'ho va ressorgir la idea, i Salva Gregori crec que ha fet una gran llavor. Veiem ara mateixa en el Saló de Corones, clar, perquè diem, la idea és podem admirar a la Verge de la Soledat en estàncies i departaments del Palau Ducal, i clar, havia d'estar el Saló de Corones, perquè la Verge, la imatge de la Verge de la Soledat, va fent el recorregut, podríem dir, d'aquestes visites, no?, al Palau Ducal. Sí, pràcticament és el mateix recorregut que fa la gent quan va a visitar el Palacio. Sí. La Mare de Déu estava en sa casa i, per tant, un dia o altre tenia que visitar les seues estàncies.
Suposa que la gent està venint a veure l'exposició, convidem, perquè encara estan a temps, fins al pròxim diumenge, les portes obertes, així en la Casa de Cultura, i continuem veient, Vicent, més imatges de la Verge, que va, pues, així ja després del Saló de Corones, canvia a una altra estància del Palau Ducal. Jo no sé si ha estat molt de temps per a preparar, perquè són, diem, 23 fotografies, cadascuna en una estància, departament. Ha estat molt costós el fer realitat aquesta exposició? Després de tindre la idea de fer l'exposició, vam estar parlant amb la gerència del Palacio, amb Malvina, sí, que no ens va posar ningú impediment, i vam estar parlant en Salva Gregori, i un dilluns, si no recorde mal, però el matí, vam fer totes les fotografies. Ah, en un matí, totes les fotografies? Sí, totes les fotografies. La van vestir, la van desvestir, la van passejar i li van fer de tot. La Verge de la Soledat s'ho mereix, no? Esta Setmana Santa comentaven que tot això és un poc aquesta idea sorgida des de la Germandat amb motiu d'aquest context que tenim de la pandèmia de la Covid-19, que està suspenent molts actes, encara que anem a recordar, ahir ja vam dedicar este test de magazine a aquest directe, el primer dels tres directes que podem viure en Telesafor amb el lliurament de premis, precisament del concurs de fotos que ocupa la sala que està ací baix de la Casa de Cultura. És adaptar-se, no, Vicent, a no perdre l'esperit de la Setmana Santa. Per no perdre l'esperit, ja t'he dit, a l'anul·lar molts actes de la Setmana Santa, ens va tornar a ressorgir la idea de fer l'exposició, perquè la gent sàpiga que la Setmana Santa de Gandia està viva i que la Setmana Santa no té que morir. I a més, Vicent, continuem veient, perquè així veiem un primer plànol del rostre de la Verge de la Soledat. Estem parlant de la riquesa de la Setmana Santa, de la imagineria de la Setmana Santa, per això el del tema de tindre molta cura, que no es faça malbé, perquè és riquesa de la Setmana Santa, Vicent. La riquesa de la Setmana Santa és la imatgeria, això està més clar, perquè nosaltres les persones anem i tornem, desapareixem, canviem, però la Setmana Santa continua i les imatges continuen. Mm. Nosaltres, la nostra imatge és de Sant Juan, que també té moltes imatges d'altres cofradies, i ja t'he dit, i la nostra imatge té una característica especial que ara quan faig les fotos laborals, que segons la indumentària que porta li canvia la cara. Sí, això ho hem pogut comprovar en molts directes, perquè això estarà al final, en la recta final de l'exposició. El Gloriós Encontre, sí, efectivament. És ahí. Però de moment continuem en aquesta indumentària més oscura, no? En la part exterior. Quan està negre, pareix que estigui tristona. Sí, així és. I ja ho veiem, i aquests primers planos també continuem de la mà, no? De la Verge de la Soledat. La mà és preciosa. Mm. El que diem, riquesa. I per això, mentre continuem veient més imatges en diferents departaments i estàncies, comentem per allò de tindre molta cura. Per això, clar, l'any passat no vàrem poder processionar a motiu de la pandèmia. El 2019 tampoc va, el Sant Soterrament no es va poder processionar per el mal temps. I si fa mal temps, les imatges, com és la Verge de la Soledat, no eix al carrer per no fer-se mal. Vull dir-te l'anècdota de que vam eixir el dissabte i quan vam arribar al carrer Major m'ho van tornar enrere que va començar a ploure. Es respecta molt la imatge. És que s'estropea molt i el manto i la capa de la Mare de Déu s'estropea i, com és natural, hem d'evitar tots els seus actes. Seguim veient la fantàstica, no? Les fantàstiques fotografies que ha reflectit Salvador Gregori, 23 fotografies, com és així, no? La imatge de la Verge de la Soledat lluint amb tot el seu esplendor en aquest palau ducal. 23 fotografies, obra de Salvador Gregori, que podem visitar fins al pròxim diumenge. Convidem que ho facin a esta segona planta de la Casa de Cultura de Gandia. Continuem veient a la Verge de la Soledat, aquesta imatge fantàstica, encara vestida de negre. I en aquesta imatge que anem a veure ara, comencem a veure ara mateixa, veiem el cuidado que s'ha tingut, veritat, per a traslladar d'una estança a l'altra, veritat. Sí que va tindre molt de cuidado i en esta fotografia en concret estàs veient que van posar baix unes teles per no estropear el mosaic, que és un dels puestos de que no es poden xafar. Evidentment. I efectivament, conforme ho veus, van tindre molt de cuidado. Mm. Seguim nosaltres esta exposició de la Verge de la Soledat en el Palau Ducal de Gandia i estem a punt de veure ja
si girem, estem a punt de veure ja el canvi. Bueno, ahí veiem el fantàstic, no? La fantàstica capa de la Verge de la Soledat, que si parlem de imagineria, la indumentària també és un tresor. És important, és molt important perquè li dona un realce a la imatge que fa el que t'ha dit antes, de que estigui en una cara o en una altra. I ara sí, estem a punt de veure ja aquest canvi, que després veurem el primer detall, però ahir veiem en altre departament del Palau Ducal ja en aquest traje, aquest vestit, aquesta indumentària blanca, perquè ja és la felicitat, no? El gloriós encontre. Molt bé. I canvia també la capa, conforme la veuràs, en comptes de ser negra, ja és blava. I ahir veiem aquest primer plànol del que comentàvem. En el canvi de color, el canvi, no? El canvi de l'eixa cara a l'altre quadre que hem vist allí, com està ja de blanc, com li canvia la cara. Això és, en els directes que fem en Telesafor també, el gloriós encontre no falla en aquest directe i sempre ho vivim. Clar, si això ho veiem en aquesta fotografia, el primer detall, en aquest moment, en la plaça de l'Ajuntament, d'aquest fantàstic encontre, t'arriba aquest canvi de rostre. I així ja podem veure, Vicent, el que acabes de comentar, la capa que canvia també, veritat? Sí, canvia, que és la capa de l'encontre, ja és d'un blau, ja no és negre, i en aquesta última dia que veuràs ahir, veuràs com ja pareix, a mi per almenys em pareix que té una altra facció la cara de la Mare de Déu. Així és, el que... És la passió de la Setmana Santa i la vivim en aquest cas, en aquestes 23 fotografies obra de Salvador Gregori en aquesta exposició La Soledat en el Palau Ducal. Vicent, com a germà major de la Germandat de la Virgen de la Soledat, Cofradia del Silencio, Paso de la Soledat, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes per aquesta visita i convidem a la gent que vinga. Convidem a la gent que vinga i en especial vull donar també les gràcies a Telesafor perquè gràcies a vosaltres podrà arribar a moltes cases per les persones que poden venir a visitar-lo per culpa de la pandèmia i el confinament dels diumenges, que la gent de fora no pot vindre a Gandia. Però, veient el reportatge, es faran una idea de l'interès i les ganes i el context que estem nosaltres d'haver fet aquesta exposició. Ens encanta ser transmissors d'aquesta passió per la Setmana Santa, en aquest cas, aquesta passió per la Verge de la Soledat. I ampliem la invitació fins al diumenge en la Casa de Cultura, aquesta fantàstica exposició, 23 fotografies, obra de Salvador Gregori, i també aprofitem per a recordar que el dissabte, a partir de les 6:30, en directe, el lliurament de premis del concurs nacional de fotografia que organitza la Junta Major de Germandats, i hi haurà dos directes més. En març, primer, la presentació del Passio, que és una peça cultural fonamental del col·lectiu de la Setmana Santa de les 18 Germandats, i el dia 21, també en directe, ese pregó amb Antonio Alcaraz, que és el president de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva. Així és que, a viure la Setmana Santa en Telesafor. La Setmana Santa està viva. Més viva que mai en aquest context de crisi a motiu de la pandèmia. Vicente Rocher, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i a la vostra disposició pel que vulgueu. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'esta sala de la Casa de Cultura de Gandia, convidar-los que vinguin a la segona planta fins a este pròxim diumenge, poden visitar esta fantàstica exposició. I per a aquells que no poden acostar-se, nosaltres volíem dur aquesta exposició fins a les seues cases. Posem el punt i final. Gràcies per la seua companyia, un programa més i fins al pròxim. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.